Aquest llibre es titula El secret de les fades de la neu. L'editorial és Estrella Polar. La traducció la va fer el 2014 Maria Dolors Ventós. És de la col·lecció Tea Sisters. Aquest llibre tracta d'un món màgic que es diu Musaki Banashi. Els protagonistes són Tea, que és una ratolina de color gris i sempre va vestida de blau. Violet, que és una ratolina molt curiosa i sempre va amb roba fúcsia. Paulina, que sempre va vestida de taronja. Nikki és molt curiosa. Pamela, que és molt aventurera. I Colette, que li agrada molt la roba. Juntes van a Musaki Banashi per resoldre el misteri de les flors de lotus. A mi m'ha agradat molt, li poso un 9 sobre 10, us recomano per a nens de 7 a 12 anys.